Jo soc l'Eugènia Delgado Mata, directora artística de Plaudite Teatre i Act Fem. Llavors, el 1888 vam començar a muntar una companyia de teatre que feia bolos i funcions i obres de teatre. Llavors, nosaltres necessitàvem formació per portar endavant una qualitat escènica i vam començar a fer classes de teatre i el professorat que venia a fer classe amb nosaltres també feia classes a altres persones que nosaltres convidàvem. I llavors, de companyia de teatre, va néixer també l'escola de teatre. I després, llavors, quan la gent ens veia treballar i ens veia com feien les coses, ens van començar a cridar per fer classes de teatre a nosaltres mateixos. Plaudite sempre treballa ara en el teatre per a la transformació social, en diferents comunitats, perquè això la metodologia és una metodologia de teatre social i teatre comunitari. Llavors, dintre d'aquesta metodologia treballem amb moltes comunitats. Ara, per exemple, en aquest moment estan tenint molta força els projectes que nosaltres desenvolupem en joves, que són molt diversos perquè, clar, nosaltres fem teatre potser amb 2.000 joves al llarg de la setmana. Aquest recorregut nostre de fer teatre en joves ens ha portat a voler desenvolupar d'una manera més llarga en el temps i més profunda en lo escènic. Per tant, són 3 projectes que han de tenir un missatge escènic molt clar perquè l'impacte no és per les persones que estan actuant o que estan vinculades a aquests projectes. L'impacte és per la resta de joves que veuen el producte d'aquest projecte. Act Fem és un projecte escènic tecnològic d'activisme social amb una incidència acadèmica. Això és que un grup de joves que potser haurien tingut una tendència a no fer un batxillerat o que potser necessitarien un suport per acabar un batxillerat, puguin desenvolupar una part dels seus estudis dintre d'Act Fem. En realitat, el que té a veure Act Fem és que muntarem un projecte, muntarem un espectacle que tindrà impacte en centenars de joves i que el missatge és que el futur dels joves està per construir, que ningú t'ha de dir què és, on acabaràs, què faràs o com has de viure o construir el teu futur. Aquest és l'impacte d'Act Fem. Per una altra banda, Platea, i en aquest cas el seu espectacle Noa, l'objectiu és aconseguir l'impacte en també centenars de joves que venen a veure l'obra, com es viu la primera sortida al món del oci de manera autònoma. O sigui, quan la jovent arriba un moment en el que comença a transitar l'espai d'oci de manera autònoma. Nosaltres no sabem on acabarà Plaudite, on acabarà Act Fem, on acabarà Platea. Això acabarà on les persones que van construir el camí vulguin acabar.